Molt bones, tornem a estar aquí en un podcast del Disculpin les molèsties i el podcast que toca avui és el Tantens, aquest podcast que ens fa pensar una miqueta més enllà per aconseguir un creixement personal i bueno, ja aquest és el segon. El primer m'imagino que el vau veure tots, no? Home, sincerament el primer em va deixar anonadat, per això tinc aquesta veu. És una mica veu de la secció de l'altra vegada de la sexualitat Conscient. Conscient. És que ara m'he quedat... El sexo consciente a mí me viene bien. Esa te sirvió, ¿eh? Pues bueno, aquesta del sexe conscient ens la va portar el doctor Eureka, perquè en Garci aquell dia no hi era. Vaig fallar. Vas fallar, però avui sí que et tenim aquí. I avui de què ens parlaràs? Avui, Tantens, tenim aprendre i el cervell, educació i la neurociència. Buah. Déu-n'hi-do, Quin títol. Jo el faria més senzill perquè ens pugui entendre la gent. Al nostre cap hi tenim una cosa que es diu cervell. Que... És un múscul o és un òrgan? Depende de quién pesará menos o pesará más. Jo crec que és més aviat un òrgan, però no deixa de ser un múscul, perquè si no l'exercites es va minçant, com qualsevol part del cos. Bé, en el nostre cervell hi trobem 20 bilions de connexions de neurones que el que fan és passar informació a través d'elles i que puguem recordar la informació que hem rebut o poder, fins i tot, qüestions bàsiques, no? Respirar, que el cor ens bombegi, poder seguir vius. I això és neurociència, no? Ho anirem desenvolupant durant la secció d'avui del programa. Hi havia el mite que deien que les neurones tenies èquids quan naixies i es anaven morint a mesura que ens anàvem fent grans. La ressaca. Ressaques o decepcions o emocions que fan que bé que no et funcioni tan fluidament el cervell, no? Qualsevol cosa que aprenem altera alguna d'aquestes connexions i l'adaptació d'aquestes neurones fa que la memòria quedi enregistrada entre elles, que és la neurociència. D'aquí el títol, una part del títol, no? El comportament de les persones i del seu aprenentatge sigui diferent. Intentarem tenir una mica de diàleg, qualsevol cosa que em voleu preguntar me la pregunteu. És un tema tan interessant que no es pot fer cap pregunta, tu. Una cosa que sempre he pensat de l'aprenentatge i pel referent al que deies de les neurones i que es va acumulant aquestes connexions que són coses que aprenem i ja se'ns queden allà, en aquesta societat hi ha una gran mancança, no? Jo sempre l'he vist que només ens fan exercitar el cervell des de ben petits per memoritzar o coses més teòriques i realment se n'obliden l'educació, se n'obliden de la segona hemisferi del cervell, no? Que és la part més creativa, més artística, la música, el dibuix, l'educació física. Tot això ens causa factura amb els anys, ¿no? Tengo un inciso y es que precisamente es una leyenda urbana eso de que se usa el izquierdo para cosas creativas y el derecho para otras. Uh-huh. Sí, se usa todo el cerebro en general para todas las cosas. Solo que para el arte se desarrollan más unas partes del cerebro más, digamos, intangibles, como la imaginación. El tema de l'educació, portem una programació podríem dir des de l'època industrial, que intentàvem programar el personal perquè estiguessin treballant en una fàbrica o similar, en el qual no s'estimava més la productivitat i que estiguessin al teu lloc sense dir res i fent la feina que no pas treballant aquestes preguntes que ens ha dit el Riqui, no? De la consciència de l'educació amb les arts, amb les plàstiques, la música, educació física,
en les quals m'agradaria fer un tip, no? En moments de crisi que hem viscut, com la pandèmia, els únics recursos que hem tingut ha sigut poder disfrutar tancats de la música, a l'art pregravat i la gent que ha fet directes a través de la xarxa per poder passar un millor moment. Poca importància i que crec que són una funció transversal molt important dins l'educació, que molts conceptes educatius d'assignatures es podien treballar a la vegada. Per exemple, el concepte de l'educació física, haver d'agafar una pilota, botar-la, tirar-la, en qüestió del bàsquet, tirar-la a la canasta i veure que si tu fas el moviment de tirar la pilota abans de tenir la pilota a la mà, no canastaràs mai, i si tens la pilota a la mà i deixes la pilota sense fer el moviment, tampoc canastaràs mai, i un cop has après com tirar la pilota per ficar-la a la cistella, aquest moviment, si es treballa, diguem, gravant-lo i estudiant-lo, doncs, pots aprendre físicament la força que tu has emès, has fet servir per tirar la pilota, l'arc de transició fins a la cistella i el premi que seria en cistellar, pues podría ser una práctica per sumar física més l'esport, ¿no? Porque aunque no lo parezca increíblemente rápido lo bien que lo hacen, por ejemplo, los jugadores de la NBA, porque te pones a decir el cálculo del arco y todo eso, pero es que ellos lo calculan in situ en el momento que están tirando, prácticamente. Bueno, jo volia parlar d'una cosa semblant a el que diu el nostre amic Paco, però no parlant d'un esportista que jo crec que més aviat li surt innat, no? És com un superdotat, no? Que entén les coses abans que una altra persona, ¿no? Claro, yo aquí veo, por ejemplo, algo que me dijo una profesora de universidad, que es que no puedes enseñar a nadie nada si no lo enseñas a entenderlo también. Aparte de entenderlo, si no le creas un interès. Aquí estan les emocions, jo crec, que volia parlar d'elles també. La música i la plàstica fan funcionar tot el cervell i les emocions fan que aquesta informació quedi molt més atrapada o guardada en la nostra memòria. Para eso yo creo que es lo que has comentado, que tienes que hacer ejercicio y estas cosas para que nuestro cerebro aprenda. Pero entonces, ¿cómo funciona el aprendizaje? ¿Cómo aprendemos realmente? Molt bé. Qualsevol cosa que aprenem, el cervell ho guarda com si fos un patró de connexions. O sigui, quan el cervell pensa és exercici. Por supuesto, eso es un músculo, ¿no? Aquí està el dubte, si és un òrgan o és un múscul. Seran les dues coses, ja ho hem comentat abans. I no es tracta que les persones, per tenir més, amb una quantitat més o menys reduïda, podem parlar de milions, perquè n'hi ha moltes, faci que siguin més gestos, menys gestos, més creatius, menys creatius. Podria arribar al cas, no?, que una persona amb menys capacitat pugui arribar a igualar-se o a superar una persona que té més habilitats sobre aquest concepte. Tinc una pregunta molt interessant en aquest tema, perquè és que no sé si és una pel·lícula o una pel·lícula basada en un llibre o tampoc me'n recordo exactament com va el nom, però la història està en que hi ha la capacitat de guardar el coneixement en capses, no? Com si fos un arxivador de... Sí, serien aquests patrons que el cervell crea d'informació. Quan més zones del cervell s'utilitzen a la vegada per aprendre, per exemple, no només memoritzar utilitza una part del cervell, sinó si estàs memoritzant o si estàs aprenent alguna cosa i a més sents una olor que és l'olor de que la teva mare o el teu pare estan cuinant i a més tens un sentiment d'alegria perquè estàs content, tot això fa que el cervell utilitzi més parts d'ell mateix, no? No és el mateix
aprendre una cosa només llegint i intentant aprendre que experimentant diferents inputs que facin que aquell aprenentatge generi més connexions cerebrals. Si és així, l'aprenentatge es consolida molt més. Supongo que es increíble cuando te acuerdas de la receta de albóndiga de tu abuela y entonces ya te acuerdas de cuando las hacía ella y no se te borra de la mente. El tema de les matemàtiques, ¿vale? Quan estàs aprenent que 1 més 1, que ho aprens gràficament, el símbol de l'1 més sumatori, un altre símbol de l'1 és igual a un símbol del 2, així aprenem a sumar. Si agafem què era això? Mando de la tele. Un mando. Un datàfon. És un datàfon. Si agafem un datàfon Una bicicleta. i agafem un altre datàfon, que podria ser una poma i una poma, Una calculadora. O una xutxa i una xutxa. i la Una piruleta. sumem, quantes n'hi ha? Si ho aprens més fàcil, no? Si és en Son Goku i en Vegeta, en Gogeta. La sumem, no les fusionem, la sumem. N'hi ha Un pomelo. 2. Si fossin pomes te les podries menjar i diries, hòstia, una poma més una poma són 2 pomes i me la menjo. Estàs fent interactuar més Una el... poma. Una poma. Però mentalment, psicològicament, estàs fent interactuar més sentits, estàs olorant. Em refereixo que estem aprenent per gràfics quan podíem aprendre, a més, a part dels gràfics, tocant, olorant, menjant. L'aprenentatge és molt més fort. Puc fer un incís? Oh, i tant. Quan he saborejat més un aliment, ara estic parlant de l'aliment, que he parlat de la poma, és quan he tingut gana. I en el cas, nois, de que hi hagi un mal aprenentatge, que el primer que hagis après sigui erroni, continues aprenent dins la primera... Per què ha de ser erroni? Depèn Lo que has aprendido, Tata. Depèn del subjecte, no? Depèn del punt de vista del jutge. Bueno, hi ha coses tangibles. Si tu has après que 1 més 1 és igual a 3, tota la vida et regiràs que 1 més 1 és igual a 3 i segurament tindràs molts errors a la teva vida. De càlcul, no? No, és molt més difícil desaprendre que aprendre. Si has tingut un mal aprenentatge en alguna cosa, les següents aprenentatges dins d'aquell concepte, perquè hem parlat de que un cop aprens un concepte es crea un patró. Per exemple, estàvem parlant de les sumes, després de les sumes venen les restes, per dir alguna cosa, després venen les multiplicacions i les divisions i tot venen d'un origen. No és que Però la gent s'equivoca, perdona Garci que et talli, però no se t'ha equivocat mai qualsevol caixer o caixera? Fins i tot màquines s'equivoquen donant canvi. I tu creus que hi ha coses més importants pel cervell? Unes millors o pitjors, unes que les aprèn més fàcil o no les aprèn? L'aprenentatge és innat. Agafes un nen petit i pren sol, no? Pren per prova-error. Imitació. Prova-error o imitació. I la gràcia, com bé dèiem abans, que no només és la lectura per comprendre, sinó que hi ha moltes coses que fan que es consolidin més els coneixements, és que el jugar, el passar-t'ho bé, el divertir-te, fa que aprenem molt millor. I què significa un joc? Un joc? Sí. Significa interactuar, imaginar... És una motivació. Sentir. I això crea una motivació, no? Sense motivació no hi hauria aprenentatge. Si no estàs... Bueno, sempre pots aprendre, no? Con los niños. Sí. Però a veure, Garci, tio, hi ha nens japonesos per dir un adjectiu, no us ho prengueu malament. Però tu no aprens millor quan t'ho estàs passant bé i... o no? Jo quan he estat passant-m'ho bé no he après res. De la vida no has après res.
de la vida sí. Anem a fer un exemple, a veure si ens queda més clar. M'agradaria que agaféssiu un paper, si teniu algun paper aquí a prop, agafarem una fulla de paper. Els que ens esteu veient, si heu aguantat fins aquí i teniu l'opció d'agafar un foli, agafeu-lo. Un paper de liar, va bé? Paper de liar? Sí, tant, us vull ensenyar a fer un avió. Petit. Un avió volador. Vinga, doncs, agafarem el foli i el doblegarem per la meitat. Vinga. Però hi ha dues meitats. Sí. La llarga. Aquesta i aquesta. Mira, la primera pregunta és bona. No tothom té el mateix cervell, no tothom té el mateix foli de tamanys i no hem dit si l'havien de doblegar per aquí o l'havien de doblegar per allà. Hem dit que el doblegàvem per la meitat. Hem fet dos plecs, un vertical i un horitzontal. Però dobleguem i obrim, no? No el deixem doblegat. Així, en forma de barret. El nom de Martí no ho està entenent, no sé si ho està... Ara farem el plec aquest que és el més complicat. No, que el és... meu no volarà, ajudeu-me. Mira. Sisplau, oients, escolteu-me, apreteu un like en la secció, val? Seguiu-nos, registreu-vos. Com ho haig de fer? Anem a doblegar per la meitat. Ara que ja tenim la punta feta. No, però espera't. A l'avió que té, normalment tenen les ales i tenen els alerons que fan que sigui més estable, no? Un cop el tinguem doblegat per la meitat, baixarem una part així. Hi ha avions que de punta de davant els hi mola més que els hi dobleguin cap a dins, així agafa més aerodinàmica, es pot fer. I la part de la cua igualment, també se li pot doblegar i així agafa aerodinàmica per darrere. I lo de tirar-li l'alè calent, això és... Això... És bulo o és... Vaja, us hauria de quedar una cosa així, molt aerodinàmica, molt futurista, i hem de provar si realment vola o què passa. A la de 3 el tirem. 1, 2, 3. Oh! Què? El meu ha volat 30 centímetres. El meu ha durat 3 segons a l'aire. Espera't, a veure... I el que m'agradaria acabar la secció d'avui amb aquest exemple, no? de la papiroflèxia. Cada cervell, com cada paper, és diferent i l'educació el que fa és treure profit d'aquest cervell, doncs, com nosaltres hem fet amb el paper, doblegant-lo, no físicament, sinó mentalment, podríem dir, es va programant i doblegant el cervell a través del temps i de l'aprenentatge de les vivències i de les experiències. Fins aquí la part 1 d'aquest... La part 1? La part 1 d'aprendre... Sempre començo amb una part 1. Sí que entra la secció, tu. Era la introducció. De com aprendre fa que el nostre cervell... Fa cal, t'has dit. Fa cal aprengui i es modifiqui. Fa cal d'estar. Fa cal, Fa cal. Per acabar d'ajustar-ho tot, Pol Petit, que és un noi... Hòstia, mira, jo coneixia em sembla que era d'en Gai en Gai, una que es deia Pot Petit. Jo pensava que era Pot Petit, però es veu que és Pol. És Pol Petit, Pol Petit. És una altra. No, és la mateixa, perquè... No, és la mateixa. Però el teu aprenentatge ha sigut de pot. Dies fets d'angoixa, carrers plens de por, gent sense esperança, ciutats sense cor, nens petits que creixen amb el cor glaçat, són joguines que els grans hem trencat.
Ei, Pol petit, agafa la guitarra cada nit, surt al carrer i canta una cançó. Canta ben fort i digues la veritat sense cap por. Ei, Pol petit, també cantaré jo. Ja et diran que les guitarres, et diran que les cançons són només per divertir-te i que no has de buscar raons. Però no deixis que t'enganyin, qui diu això no et vol bé. Cal que surtis a cantar al carrer. Ei, Pol petit, agafa la guitarra cada nit, surt al carrer i canta una cançó. Canta ben fort i digues la veritat sense cap por. Ei, Pol petit, també cantaré jo. Ei, Pol petit, agafa la guitarra cada nit, surt al carrer i canta una cançó. Canta ben fort i digues la veritat sense cap por. Ei, Pol petit, també cantaré jo. Ei, Pol petit, també cantaré jo. I Pol petit, Pol petit. Ei, Pol petit, també cantaré jo. I Pol petit, Pol petit, ei, Pol petit, també cantaré jo.